5 i 29 minuts, amb esta música, què esperem? Jo l'únic que espero és l'imperi romà. Però tots en tirareta. En tirareta, tots així, en l'estudi número 1. Memento mori. Amb Vicent Llinares. Bona vesprada, bona vesprada. I el nom de la secció, que ja el tenim clar o què? El tenim, events i succeïts, vos va bé? Succeïts? Succeïts. No. Me l'acabes d'entendre, què passa? No. És una paraula, el botifarra la diu, Vaig No, si jo no t'ha dit que no. Un pas. Un succeït. M'abuelo diu un pas. Vaig a contar-te un pas, Era un succeït. Un succeït. No? La setmana que ve busquem un altre, Vicent. I si no l'imposàrem? Igual té camí la cosa, Home, perquè i què és esta, la secció de Vicent Llinares? Igual sí. Que humil. Acabaré més pronte. Bueno, seguirem buscant. Perseverarem en el tema. Atenm un moment, que ja s'ha acabat el curs. Quina samarreta portes. Perdona, anem a explicar-la. La samarreta la podreu veure en xarxes, que la penjarem, però és un pantòcrator, perquè sabeu que ell sempre està parlant dels pantòcrators, però que... Sabeu que sempre estic parlant, no, però sabeu que enguany has parlat he parlat en certa intensitat del pantòcrator. Perquè això t'ho han regalat els teus alumnes. I li han ficat el teu careto al pantòcrator. Al pantòcrator, sí, li han posat a la meva jeta el pantòcrator d'ahir de Sant Climent de Taüll i nada, la porta superorgullós la samarreta esta. Ells no oblidaran en la vida què és i sabran explicar ben bé què és un pantòcrator i un tetramorfo. Tetramorfo, Tetramorfo! Atenem una cosa, vull dir que a tot això, perquè és el final de curs, també és el teu aniversari, per això els xiquets t'han regalat el pantòcrator i tota la pesca. Què dies d'emoció? Què? Res. Què dies d'emoció? Què està passant en aquest estudi? No ho sé. No sé, ha passat un àngel o algo. Ha passat un àngel. 55, complir 55. Vaig complir 55 el divendres. Estàs bo per entrar a viure, què diuen aquell família. Ja està. Estic per canviar a PC. Estem que se mos enganxa la gadera, perquè jo estic en la mateixa quinta. Atenem una cosa. T'atenc. Una altra vegada l'imperi romà és precís? Sí, l'imperi romà té que veure en tot en la vida. O sigui, tu parles ara de caldo de gallina i té que veure en l'imperi romà. No sé com, tindria que treballar. Però se trobaria. Però ho trobaria. Avui anem a parlar de l'imperi romà, anem a parlar de Donald Trump. I per què Donald Trump diu les bobaes que diu i fa les bobaes que fa? Un gran emperador. Donald Trump, imperi romà. Sí. Això molt bé ho has de lligar i espero que ho hagis treballat perquè... A més, de dir que jo a simple vista, no sé... Lligar bé, no he lligat bé en la vida. Però això podria lligar-te. A veure, Donald Trump el que vol és l'American First. Sí. Heu vist l'anglès? Això és anglès de la Safor. Sí. Això és un accent. El de Bristol i el de la... I el de la Safor. El senyor este vol American First, que és recuperar la influència dels Estats Units al món, tant a nivell econòmic com militar, que és un manifester. Cultural. Això què és? Això en el meu poble es diu voler ser imperialista. Si jo vull que el meu siga el més gran... Va. I qui és l'imperi occidental més important i més influent? L'imperi romà. Ahí està la lliga. Ahí està la lligassa. Sempre n'hi ha alguna cosa. Sempre n'hi ha. Vale, aleshores... Perquè ja li vera agradat a Trump ser un imperator. Bueno, això és el que li portaven en els cartells, no kings, no reyes. Que ell va dir que a ell li agradaria ser papa, a veure si encara li agradaria ser... No, ell va dir, ho havia guardat pel final de la secció, però ja que ve ara, ho dic ara. Ell va dir que Itàlia i els Estats Units comparteixen una història política i cultural que es remunta a l'imperi romà. I això és... Al meu imperi romà, perdona Trump, i això és... Però Trump, falso. Això és... L'imperi romà va ser molt important, però no va plegar a Cincinnati. No va plegar a Cincinnati. Això és com una pel·lícula feta per IA. És mentira. És mentira. Senyor, este home. Per què diu això? Bé, vaig a per davant, vull dir-ho, vaig a ser crític amb els Estats Units, però vaig a per davant l'altra part, la meva admiració a una cultura que, no ens oblidem, va inventar la democràcia tal com la coneguem i va fer la primera Constitució democràtica en totes les peros que puguen ficar-li a aquesta democràcia que se va inventar en el món occidental, en la qual realment la preliminar de la Constitució estadounidenca diu coses molt guapetes com que l'objectiu de l'home és buscar la felicitat, i això està molt bé. Però a banda d'això, per què la gent li fa cas a Donald Trump? Aquesta és la pregunta. Això és un meló per obrir, no l'obriré avui, però sí vaig a parlar d'això. És la mateixa raó per la qual la gent li va fer cas a Hitler, o la gent li va fer cas a Mussolini. És a dir... Hitler va guanyar unes eleccions, per cert.
Què és més fàcil? Que jo te diga que els problemes d'Alemanya són per culpa dels jueus, ximpum, ole, ole, pum, catapum, mec, s'ha obert com una magrana, o que jo comenci a explicar-te les causes de la crisi de 1929 i com la descapitalització dels Estats Units va provocar la descapitalització d'Alemanya, la qual va entrar en un procés d'hiperinflació i que la República de Weimar anava com anava i que Richard Chamberlain era un país... que ja t'has cansat de mi. Sí? Correcte. Eixe és el problema. La primera opció era més fàcil perquè en una frase... Simplifica tot. Jo te dic American First i ja està. Ja. I no rasquen què hi ha darrere d'això. I la culpa la tenen els emigrants que venen així a furtar molt la feina. Si t'apareix a pensar, dius, no, és que la feina que fan els emigrants no la fan els d'allí. Però bé, tu mismo, ja les han quedat els supermercats d'aquella manera. I els emigrants proporcionen una natalitat que d'altra manera seria un problema per a poder mantenir les jubilacions, per exemple, les pensions. Allí no n'hi ha, però bueno, bueno, així sí. Això sí. Jo me n'he vingut a casa. El discurs de Donald Trump cala entre la gent dels Estats Units, entre altres coses, perquè els americans ja han escoltat aquest discurs semblant pràcticament des de la seva fundació i el tenen interioritzat. Els Estats Units se funda en 1777? No. 83. 83. ¿Vale? El triple ese que t'has tirat. Què venia? És que no ho entenc. La pechuga. El 7 és el meu número favorit. Bueno, jo us ho explicaré un altre dia. Continua, Vicent, per favor. I així entra el que vinc a abordar avui, que és la política Monroe. Ai, m'he xiflat. Aquesta Monroe està molt bé, que també tenia un Mr. President. La Marilyn. Però no era este... no era este Monroe al Canadà. És un altre Mr. President que li diuen James Monroe, que en un discurs a l'Estat de la Nació en 1823, fixeu-se, només 40 anys després de la fundació dels Estats Units, va posar sobre la taula el que després s'ha conegut, que en principi no es coneixia com a Xina, com els principis de la doctrina Monroe. Una doctrina que ha anat després adaptant-se a les necessitats dels Estats Units al llarg, sobretot, de la segona meitat del segle XIX i la primera meitat del segle XX. S'ha anat adaptant al pas del temps segons la conveniència. La doctrina Monroe se resumeix en la frase d'Amèrica per als americans. American First, tindria a veure... Sí, tindria... Primer per a nosaltres, seria el cas. Però en aquesta està referint-se als americans del continent americà. Ara aniré a PAMS, que diu així l'amic, aniré a PAMS. En realitat el que va dir ell és qualsevol intervenció en el continent americà per part de potències estrangeres és un atac potencialment hostil per als interessos dels Estats Units. Home, és que, a veure, en aquest moment s'ha d'entendre que els Estats Units estaven nous. Tenen 40 anys, estaven nous. Per estrenar. I per a que vinguin a estrenar-lo, l'estrenaven ells. Sobre el paper vol dir que els Estats Units no van a permetre, en l'època era important, cap intervenció europea en el continent americà. Recordem que ahir estem en ple procés d'independència de tots els estats americans que venien de la corona espanyola. Per exemple, Honduras es va independitzar el 15 de setembre de 1821. I tu diràs, i tu com serà aquesta data? I com serà aquesta data? Diu-meu. I com serà aquesta data? Perquè és la clau del wifi del restaurant hondureny que tinc prop de casa. Són regles mnemotècniques. Això. Si voleu més, parleu en disserció. En realitat, lo que volia Monroe era tindre controlat el que els americans sempre han dit el patio trasero de casa. Mato li diuen corral. El patio trasero de casa, què és? El patio trasero de casa és Mèxic, Panamà, El Salvador, Hondures, tota aquesta zona de Centroamèrica i tot cap a baix que puguen, també. On puguen aplegar. On puguen aplegar. Per entendre aquest discurs, també cal entendre el moment històric en el qual se va produir. Sí. En 1823, els Estats Units és nou de trinca, no entra ni en les rebaixes. El nou món, conforme se va dir en aquell moment. Havien llevat el cel en aquest moment. Exacte, el precinte és el nou món. Xula és esta sinfonia, espectacular. Ell no era americà, tampoc. Però sona. Però la sinfonia sonava com si fora. La posar en homenatge als Estats Units. La guerra d'independència americana havia sigut en el 83 i, tot i tenir 40 anys, els Estats Units encara no tenen l'arma que en aquell moment dominava els exèrcits de tot el món, que és l'armada. Encara no tenen una armada poderosa.
França sí la té, Anglaterra sí la té, i encara que parega que no, Espanya també la tenia. Aleshores, la doctrina de Monroe el que vol és protegir-se d'això. Europa no fa res que acabar la guerra contra Napoleó, 1823. Cert. Val? I totes les potències europees s'han reunit en Viena per a decidir com volen que sigui el futur. I volen que sigui igual de merda que havia sigut fins ara. És en una etapa absolutista encara, no? Exacte, volen restaurar l'absolutisme en tota Europa. Restauraran un rei Borbó a França, que tampoc no va durar molt, perquè els francesos i els reis no s'han dut mai massa bé, per lo que siga. Van restaurar a Ferran VII en Espanya, al qual li van imposar, això ja parlarem un altre dia, al qual li van imposar una constitució liberal que ell se la va fumar demanant l'ajuda de 100.000 fills de Sant Lluís. I, clar, el que vol Europa, el que voldrà Europa, o el que pensen els americans que pot voler Europa una vegada se reconega tot aquest absolutisme, és que aquestes potències vulguin recuperar els imperis que han perdut, especialment Espanya. O sigui, els Estats Units està protegint-se perquè veu que els europeus, una volta l'absolutisme ja ha retornat amb tot el poderío, vinguin cap ací, a per ells. 40 anys no són res històricament, i pot fer que la corona anglesa torni a reclamar, tot i que les coses ja s'havien aclarit prou, però que tornarà a reclamar. També tenien encara conflictes amb Canadà i ahir tenien un poquet de por. Estava massa recient tot. Exacte. I no estava assolit. Està tendre, està verd, és de veres. Per això la doctrina Monroe també du implícit l'aïacionisme tradicional dels Estats Units, aquest aïacionisme que després explicaria, per exemple, per què van tardar tant en entrar en la Primera Guerra Mundial i per què van tardar tant en entrar en la Segona Guerra Mundial. Perquè anaven a la seua. Clar, anaven a la seua. Per la Segona Guerra Mundial van tenir que esperar a que els japonesos atacaren Pearl Harbor per entrar. Correcte. Que inclús n'hi ha rumors de que Roosevelt sabia que anaven a atacar i no va dir res per poder... Perquè estava ganós. I digué, vingau, Roosevelt volia entrar en guerra, però no n'hi havia... No tenia justificació. I ni n'hi havia un ambient no tenia quòrum o suport per això. Al principi la doctrina no va passar de ser una cosa escrita en un paper, i de fet Napoleó III, el net, no era net, era net, però... El familiar. No sé com seria, era el del germà, el net, vale, dona igual, per ahí. Un cosí. Napoleó III no va tenir cap problema a l'hora de conquistar Mèxic i posar allí un emperador en el seu nom, perquè no li pagaven uns diners que li devien. L'emperador era Maximilià d'Augsburg, va acabar afusellat l'home, però perquè els mexicans, lo dels emperadors, no l'anaven bé tampoc. I després de la segona meitat del segle XIX i gran part del segle XX farà que els Estats Units intervinguen en qualsevol lloc d'Amèrica per defensar els seus interessos. Per exemple, en Panamà. En Panamà, els francesos van començar a fer el famós canal de Panamà, perquè pensaven que anava a ser tan fàcil com el de Suez, que ja l'havien fet ells, van dir, això de Panamà està xupat. Això, una vegada fet el de Suez, fet un canal... Fet un altre. Però no va ser igual. I els americans van ser els que van tenir que acabar el canal. Ahir se van fer una sèrie de coses ja en el 77 per a arribar a cedir el canal de Panamà als panamenys en 1999. Així el més fitxa de tots va ser un tio que li diuen William Walker. Mira tu com ha de ser este senyor, que de mal nom li diuen el filibuster. Com? El filibuster. El filibuster. És com un bucanero. No tenia bona premsa. Atent, però has de ser molt màquina perquè te diguen el filibuster. Que te poden dir moltes coses, però filibuster, no? Te poden dir, pues pirata te podrien dir, ja seria més. Però este home era un senyor, era... el que diuen la iniciativa privada, un emprenedor, era un emprenedor que va decidir, diu, ja que tinc diners, vaig a quedar-me jo en Centroamèrica, vaig a fer allí, per quedar-me-la per mi. I va intentar impulsar una dictadura, sent ell el dictador, en Honduras, en El Salvador i en Panamà. Va veure el terrenet que n'hi havia allí. I va dir, això per mi. Estos descamisats, jo vinc a $100, total, que també, mira, va acabar com Maximilià, també el van afusellar en Honduras i els Estats Units no van dir res en aquest sentit, se l'afusello, Vés-te, van decidir en no gasto massa bales, ja. A veure, es va tocar prou estesteig a tots de la zona, després va muntar un parell de guerres i la gent va acabar prou farteta d'ell. Però si us fixeu, ho he dit, defensar els interessos, no expandir-se. Els Estats Units, pel mateix fet de la seu naixement, això d'expandir imperis se ve mal.
és lleig. En principi. I no volien que altres els conqueriren a ells, van decidir, pues nosaltres tampoc. Vale. Entonces, què faran? Però si volien influir en aquests altres països. Ells volien manar. Exacte. Els americans, en realitat, actualment ja no, però en aquell moment eren britànics. Ells no volien, però eren britànics. De fet, la guerra de la independència no comença com una guerra de la independència, comença com una guerra, com van començar, per cert, les guerres de Filipines, la guerra de Filipines, reclamant el seu dret a estar en la representació del Parlament britànic. Però el britànic va dir, ¿de què? ¿De què? Tienes que estar aquí... Doncs ara s'apanyarem nosaltres i ens Ja independitzarem. vos direm vosaltres el que vos interessa a vosaltres, saps? I aleshores van dir, te va ganar. I va començar la guerra. Per justificar l'expansió, el que faran els americans serà... Dic americans i me toca el nas perquè no són americans, són estatunidencs, però costa més i no tinc jo avui el dia. Aleshores, per fer... S'inventa una altra pirula. Quina? La del Destí Manifest. La pirula del Destí Manifest. És a dir, esta pirula diu que la superioritat moral, política i racial dels Estats Units fa la superioritat moral, política i racial. Paim! Superherois. Que tinguen la missió divina, com és seguros, d'exportar els seus valors a la resta del continent. Que allí era continent, després ja van fer Carrefour. Perdona. Ai, És que tenia que fer-lo. Si no, reventava. Ai. Aleshores... D'això en la història n'ha hagut uns quants. Claro, anava a dir, busquem altres... Això també és una lligassa imperialista amb l'imperi romà, no? Claro. Busquem altres països que coneguem actualment que tenen un destí diví. Per exemple, Israel. Correcte. Per exemple, l'Alemanya del meu amic Adolfo tenia el destí diví del poble alemany. Per exemple, l'Itàlia de Mussolini i l'Espanya de Franco també tenia un destí diví de reflorir aquell vell imperi, etc. Ja. En el fons, el que fan és fer una doctrina que actualment, en el segle XX, dirien que és una doctrina que té trets feixistes, però la visten també i fan tantes pel·lícules que pareix que sí, està bona. O sigui, els americans són apavilats com ells sols. Les pel·lícules les fan bé, és que és el que té. Lo de tindre la maquineta de llevar-li el cervell a la gent és ideal per a fer-te en tot el món occidental. I aquesta maquineta està en Hollywood. A més de tot ideològiques que faran. Aleshores, per exemple, en el 1845 el president James Polk recuperarà aquell discurs i establirà com a premissa política per justificar les pretensions dels Estats Units sobre Texas. Texas era una república independent que s'havia independitzat de Mèxic. Ja allargant els tentacles. I de pas iniciarà una guerra contra Mèxic per eixe destí manifest que tenen els Estats Units de dominar tot el continent i arribar a l'altra part de la mar. I d'esta manera li fotran a Mèxic més del 55% del seu territori. Ara no ens pensem que Colorado, Nevada, Florida, Califòrnia i tots estos... És de veres que sona igual que Washington. I Arizona no són igual que Massachusetts. No. Venen del castellà perquè eren de Mèxic. El Destí Manifest no s'allunya molt de la supremacia racial que després van aportar els nazis i d'ahir que fora un pilar per justificar totes les guerres índies que acabaren amb els autèntics propietaris d'aquelles terres, tancats d'una reserva. Són els que més malparats van eixir de tot. Són els que més es va... Això, ara que diem en moltes ocasions genocidi aplicat a altres circumstàncies, això vam aniquilar-los. A més, ho van fer d'una manera molt cruel. Totes les pel·lícules de vaquers de l'Oest, una de l'Oest, una de l'Oest, Sergio anys presentant-se una de l'Oest, preparant-les. Totes les pel·lícules de l'Oest passen una franja de temps que jo crec que duren més les pel·lícules que la franja de temps històric que estem parlant. Perquè passen des de 1870-80, el que és el final de la Guerra Civil Americana, fins al segle XX. A veure, per a que ens fiquem en situació, Wyatt Earp, el de OK... En 20 anyets. Sí. Que això històricament no és molt. 25, això és un zurullo històricament, és un cagalló, com el de Salomó. De fet, Wyatt Earp, el d'Oque Corral, el de Solo entre el peligro,
va ser assessor, Ballater va ser assessor de pel·lícules de l'Oest i amic de John Wayne. Calla. I va morir en 1929, abans que s'inventara el cinema sonor. El darrer líder del poble apatxe, Jerónimo, Així tenen moltes Jerónimo, que pel·lícules. així té Bueno, moltes han sigut pel·lícules. actors fent de Jerónimo. mor en 1909. I mor perquè cau del cavall i es queda tota la nit allà a l'intemperie. Mor d'una pulmonia. Se constipa, xic. Sí. Aleshores, els vaqueros, que diguem, els vaqueros... No, pues vaqueros no són vells, són relativament moderns. Clar. En moltes pel·lícules de l'Oest podrien treure cotxes i no els treuen perquè no volen. Perquè ja n'hi havia. Perquè ja existien. Ja existien. Vale? Però els cavalls és que volen molt més, Vicent. Home, un cavall en un piso... Increïble, increïble. A mi me fa por el cavall. Jo A veure... he pujat un barri de vegades i no Me donen respecte. no nachio pa muntar caballos. Però també te dic una cosa. Me fan por els cavalls, però me dones car de cavall i no la vull. Me fa peneta. Ah, Me fa peneta. no te Però, en preocupes, canvi, ja el pollastre m'encarregué cap a jo, dins. No, Vicent. I els conills, els meus alumnes... home. Escolteu, què passa amb els conills ara? No, Que això són dius que vas capibades, a menjar no? conill i la gent se fica a plorar. Dius, però bueno, que no són mascotes els conills. Són menjars. En Ai, fi, senyor, estem Bé. pa... a lo que anàvem. Per res. A les Amèriques, a les Amèriques. Ves finiquitant que Sílvia ja s'ha anat a buscar els companys de l'oratge. Bé, pues una pregunta vull fer-los. Ara, Ara vindrà i li La doctrina Monroe i la del Destí Manifest foren també les bases ideològiques per iniciar una guerra contra el regne d'Espanya per tal d'alliberar l'illa de Cuba i de Puerto Rico. Puerto Rico, que encara eren colònies Clar, espanyoles. I després Filipines, que Filipines molt americana no és. Les quals, bueno, que ells se fliparen ja, Sí, lo més sí, gran, clar. Vull dir, Però tot les el que està bé, colònies- està bé. a veure, però ahir lo guai és que les van conquerir per garantir la seva llibertat. I van quedar Ja. sota l'autoritat dels Estats Units per garantir la llibertat de les colònies, saps? Cuba serà dels Estats Units fins 1902. Puerto Rico encara és un estat un estat associat als A dia Estats d'avui. Units, que de fet n'hi ha ara polítics d'allí a Puerto Rico que volen tornar a ser part d'Espanya, i Filipines no va ser dels Estats Units fins 1945. Fa 4 dies. Val? Aleshores, això, la doctrina Monroe farà que fins 1977 els Estats Units tinguen en propietat el canal de Panamà i que no mostren cap intenció de tornar-lo fins que ja se fica dur la ONU i tal, i fan el tractat este que vos he dit, el Torrijos Carter. Es dia Torrijos Carter, no Torrijas, Torrijos Carter. Vale. I, per últim, la doctrina Monroe farà, i la Guerra Freda, i també entra també la Guerra Freda, que els Estats Units donen suport a Augusto Pinochet a Xile, a Videla en Argentina, i a les guerrilles que van afusellar al Che Guevara a Bolívia en 1967. I tantes històries que podríem dir a este respecte. És a dir, resum, Per favor. el que diu Donald Trump i les bobaes que diu no, ni són tan bobaes ni són tantes barbaritats, perquè el poble americà d'alguna manera les té assumides a nivell històric, perquè els han estat repetint que ells són el poble elegit i a més ho han dit i s'ho han cregut. I aleshores ara pues, desfer d'això. Ja no se pot. No se pot. Tots els pobles que se creuen que són o que han vingut així per a ser superiors als demés, s'enganyen i la caguen i no hi ha Sempre. ningú que hagi acabat ben parat. Sí, l'imperi romà. Sí, No, però mira com acabar, també. No te Però creus. més xulos, però ahir ara també. podem dir, l'imperi romà se'n va anar a fer punyetes quan van començar a vindre gent de fora. Ai, sempre ho veuràs igual. Ten-me tono. Posa la música esta del misteri.